Calafell ha tornat a ser la capital mundial del rockabilly. Durant 5 dies, els carrers del municipi s'han tornat a ambientar i contagiar de l'essència dels anys 50 americans amb la celebració de la 21a edició del festival High Rockabilly. Milers de persones vingudes de diferents parts del món han gaudit del sol de Calafell, de la nostra oferta turística i de totes les activitats que ofereix el festival. Oh, amazing, absolutely amazing. Calafell is such a beautiful place. So close to the sea, there's sand, warm, it's beautiful. Absolutely beautiful. We arrived on Wednesday and we go back on Tuesday. First time ever, yeah. It's my first time, yeah. Really good. Oh, I'll definitely be back. Yeah, definitely be back, yeah. I'm here for a week, and the second time I'm here, it's fantastic. Yeah, planning back next year, so it's hot and the music and the nice people everywhere. Es la primera vez que vengo y ella también. Sí, nos llama mucho la atención, la verdad que tenía muchas ganas de venir a ver. Hemos entrado solamente hoy y bueno, a mí me gusta todo, la música, el vestuario, la estética, todo. El High Rockabilly suposa un important impacte econòmic per Calafell, en plena ocupació del sector hoteler, la restauració i el comerç, just quan finalitza la temporada d'estiu. Molt contents de veure la resposta de tota la gent, de tothom que participa. I també que tot el municipi també s'involucra, no? Perquè això no ens oblidem, doncs, la repercussió que té econòmica, no? Tot el que és els hotels, allotjaments turístics, el sector de restauració, les botigues, vull dir, d'aquí menja moltíssima gent. Com en cada edició s'han habilitat diferents espais on la música i el ball han estat els protagonistes, amb el principal, el pavelló Joan Ortull. Amb una zona dedicada als concerts i a la música en directe i una altra amb una gran pista de ball. O el mercat de col·leccionistes de vinils i el mercat de vestuari i complements d'estètica rockabilly. També a la carpa instal·lada a la zona de la platja, al costat de l'Estany, o en alguns carrers com el Monturiol, o fins i tot en els hotels on s'han allotjat els vinguts pel festival. Enguany ha estat tan gran l'afluència de visitants i participants que s'han exhaurit els abonaments i entrades per poder participar de les activitats en els diferents emplaçaments, tenint que penjar els cartells de complet. Considerat el millor festival del gènere a Europa, el certamen gaudeix d'una gran reputació artística que situa Calafell com a una gran destinació turística i també per a aquest tipus d'esdeveniments.